la família, com anem? Tancadets a casa? Ara ens convé, eh? Sóc el Pep Bou. I us dic que a partir d'ara us aniré enviant uns vídeos com fer bombolles a casa amb instruments domèstics senzills, eh? Com per exemple, una canya. D'acord? O bé, si no, fins i tot una ampolla d'aigua mineral tallada, per dalt i per baix. O una ampolla d'aquestes grans, també. Ja ho aneu veient en els vídeos. El que podeu fer també és que fes servir escomeres d'aquest tipus o inclús d'aquest. També el que podeu fer és una argolla i embolicar-la amb cotó per sucar i fer bombolles. Bé, una altra cosa, me n'oblidava d'això, és important. Les canyetes de beure, no. Per què? Què pot passar? Que si hi ha un nen o una nena que fa al revés i s'ho veu, malament, eh? D'acord? Doncs bé, espero que ho gaudiu molt i que em dieu com us va. I si teniu alguna pregunta a fer-me, doncs ho pugueu fer, d'acord? Doncs va, tancadets a casa, passar-s'ho bé, que això ens en sortirem. Eh? Apa, petons. Adeu.